nosaltres aquesta final de Picalletres des de l'Escola de Música Municipal Victòria dels Àngels. Aquest programa és decisiu, ho sabeu, no? És un premi, ja arriba fins aquí, però qui guanyi representarà el Vallès a la final nacional. Esteu nerviosos, és responsabilitat també això, però amb tranquil·litat, no? I sense nervis. O m'equivoco? Sí que m'equivoco? Bé, per haver arribat fins aquí, perquè clar, veniu a concursar i a trejar paraules, a passar-ho bé, però suposo que també per guanyar algunes coses, no? Sabeu el que teniu? Només per haver arribat fins aquí? No? Doncs atenció, perquè teniu els 6, 6 auriculars a PIR, 6 rellotges Marea Gentilesa de García Jullés, 6 bambes ètnies Gentilesa de la Sabateria Torres, 6 tandes de cars a Gener Karting i també 6 tandes de 10 dies al gimnàs Virgin, que ho digui bé, Virgin Active. Tot això pel 6. Què? Poc? Ah. Està molt bé que heu arribat fins aquí. Però si esteu a punt, comencem. Esteu a punt per començar i arribar pel... Sí, esteu a punt per començar. També dic que, clar, qui guanyi també tindrà un premi, però de moment encara no us diré res. O sigui que ara, a part totes, molta sort i molta sort també a vosaltres. Comencem ara sí amb el nivell 1. Us agrada l'aigua i l'aventura? I la muntanya? Heu baixat mai per un riu d'aigües rapidíssimes amb un caiac? Doncs aneu preparant la roba d'aventura perquè Segre Mitjà La Pica, empresa especialitzada en l'organització d'activitats esportives al medi natural, us porta a gaudir durant 2 dies de les instal·lacions del seu centre a l'Era, a Oriola, perquè pugueu viure l'aventura de ben a prop. Aquest és el premi que s'endurà un dels 14 centres finalistes que competiran entre ells a la 5a gran final del Picalletres, que se celebrarà a final de curs. Voleu ser un d'aquests 14 centres? Ja sabeu què toca, guanyar avui la final del Picalletres d'aquesta eliminatòria. Abans de començar aquest nivell, que últimament amb els darrers programes sempre se m'està... No us ho dono, per vosaltres també, Marta, passa-les tu mateixa. I ara sí, primer nivell, primera paraula d'aquest nivell per tu, Marta. Sàvia, sàvia. Sàvia. S-A amb accent obert, B baixa, I-A. Correcte. Òscar, sí? Nyap, nyap. Nyap, N-Y-A-P. Correcte. Marro, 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 marro. Marro, M-A-R-R-O. Correcte. Joan? Judo, judo. Judo, J-U-D-O. Correcte. Xumet, xumet. Xumet, X-U-M-E-T. Fondo, fondo. Perdó. Fondo, fondo. Fondo. F-O-N-D-O. Correcte, molt bé. Acabat aquest primer nivell, anem ara al nivell 2. Ara sí, les paraules valen 20 punts i si esteu preparats, anem amb la primera paraula d'aquest segon nivell. Marta. Cambrer. Cambrer. Cambrer, C-A-M-B-R-E-R. Correcte. Paraula per vosaltres, Òscar. Escaire, escaire. Escaire, E-S-C-A-I-R-E. Correcte. Marina. Recepció, recepció. Pots repetir, sisplau? Recepció. Recepció. R, E, S, no. Incorrecte. Efectivament, no és una S. Aquesta paraula s'escriu amb C.
La tirem al primer comodí. Podem aplaudir a la Marina i a l'equip. I continuem. Joan, nevera, nevera. Nevera. N-E-V-E-R-A. Correcte. Piragua, piragua. Vale. Piragua. P-I-R-A-G-U-A. Incorrecte, aquesta U no porta dièresi. Ja sona si va al darrere va una A. Bé, un aplaudiment per la Clàudia. Hem d'animar que estem a la final. I última paraula, ara sí, d'aquest segon nivell. Andrea? Vivència, vivència. Vivència. V baixa, I, V baixa, E amb accent obert, N, C, I, A. Correcte. Final d'aquest segon nivell, no ens posem nerviosos, per aquí igual, i ara sí, moment de l'embarbussament. Com ja sabeu, targeta, que ja sou veterans de pica lletres, targeta, 25 punts si ho feu bé, i ja sabeu que sense pressa, vocalitzant, i us endureu 25 punts. Necessitem que alguna de vosaltres ho llegeixi. Ja ho teniu? Succeïts, Marina, ho faràs tu? No ho sé. Tu. Dos segons, sisplau. Dos segons. La història que el públic de moment... De successió, de successió. Bé, ja l'ha fet. Heu d'animar-les molt, eh? I amb ells també, de tots els equips, heu d'animar. Va, ara sí, Marina, Clàudia... A poc a poc. Marta, tranquil·la, eh? Ho faràs tu, Marta? Sí. Va, doncs ja saps, eh? Sense pressa i poc a poc. La història és la successiva successió de successos succeïts successivament en successiva successió dels successius segles succeïts successivament. Incorrecte, t'has embarbussat, no cal córrer tant. De fora aplaudiment. Aquests 25 punts no han pogut ser, a veure si per vosaltres sí que poden ser aquests 25 punts. Silenci, i Andrea, poc a poc, eh? Apoteòsic, aquest mot exòtic em torna neuròtic, cianòtic, acrobàtic, elefantàtic, panivètic, iàduc, apoplèctic i antiestàtic. Vosaltres i continuem, continuem amb el nivell 3. Recordeu, nivell 3, 30 punts cada paraula. Comencem com sempre, Marta? Sí? Poca traça, poca traça. Poca traça, P-O-C-A-T-R-A, C trencada, A. Correcte. Òscar? Obstrucció, obstrucció. Obstrucció, O-B-S-T-R-U-C-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Marina? Amuntegar, amuntegar. Amuntegar, A-M-U-N-T-E-G-A-R. Correcte. Joan, paraula per tu. Mortadella, mortadella. Mortadella. M-O-R-T-A-D-E-L geminada A. Correcte. I última paraula per vosaltres d'aquest tercer nivell. Capbussada, capbussada. Capbussada, C... No, a veure, torna a repetir. Capbussada. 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 Ai, repeteix. Capbussada, capbussada. Capbussada. Atenció, Clàudia, la paraula és capbussada. Capbussada.
capbussada. Ah, vale, vale. La paraula és capbussada. Capbussada. Endavant. C, A, P, B. Incorrecte, es diu C. Aquesta lletra en català es diu C. C, C. Ha dit la primera lletra? Sí. No has dit C. Llavors quedes eliminada, però aplaudiment per la Clàudia i per la Cris. Quedes eliminada, no tens. Quedes, Clàudia? Bé, continuem. Andrea, silenci, sisplau. Última paraula d'aquest nivell, Andrea. Piscolabis. Silenci, sisplau. Piscolabis. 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 P-I-S-C-O-L-A-B-I-S. Correcte. Final d'aquest nivell 3, una concursant eliminada, però continuem i ara és moment de l'endivinalla. Aquí ja sabeu que si la feu bé són 25 punts, també... Heu de ser ràpides i ràpids, emprem el pulsador i si us equivoqueu faríem rebot. Comencem amb la primera endivinalla. Una cosa com el puny que té molts pèls al cul. Una cosa com el puny que té molts pèls al cul. Sí? Ho teniu? Sí. No? Sí. Sí, no? Un eriçó. Un eriçó. Anem a comprovar. Incorrecte. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per vosaltres, noies? Sí. Una cosa com el puny que té molts pèls al cul. Què té pèls al cul? El públic, Marina, aneu amb compte perquè... Si se sent... Petita. Que té pèls. Es perdrien aquests 25 punts, o sigui que no, no podeu dir res. Marta... Què diem? Una rata. Pues sí. Una rata. Una rata. Sí. No és això. Per dir alguna cosa. Per dir alguna cosa. El cul, la seva. Sí. Va, que aquests 25 punts s'han perdut, però encara podeu, algun dels dos equips, guanyar 25 punts, amb aquesta prova. Següent endivinalla. Si no ho dius tot de seguida, passaràs per ser mussol. Dis-me què és allò que hi ha sempre de sota del sol. Si no ho dius tot de seguida, passaràs per ser un mussol. Dis-me què és allò que hi ha sempre de sota del sol. 25 punts que podeu guanyar ara. Sí? Teniu la resposta? Sí, creiem. A veure, quina és? El girassol. El girassol. Anem a comprovar? No, resposta incorrecta. Rebot. Rebot per vosaltres. Pot dir, sisplau. Sí, sí. Si no ho dius, tot de seguida passaràs per ser mussol. Dis-me què és allò que hi ha sempre de sota el sol. Jo què sé, direm l'horitzó. Vale, digue-ho. Espera, esperem que torni a repetir. Si ho teniu? Pots tornar a repetir? Última vegada. Si... Atenció, però presteu atenció. Si no ho dius, tot de seguida passaràs per ser mussol. Dis-me què és allò que hi ha sempre de sota del sol. Resposta? L'horitzó. L'horitzó? No. Doncs no, tampoc és correcta aquesta resposta. La solució d'aquesta endevinalla és la nota fa. Si no ho dius, tot de seguida passaràs per mussol. Dis-me què és allò que hi ha sempre de sota del sol. I aquesta endivinalla més dedicada a l'Escola de Música aquí municipal de Victòria dels Àngels. Aquesta anava dedicada. De moment, què? Ara farem el recompte de punts. Sí? Anem a escoltar quin és el recompte de punts. A veure què ens diuen. El grup B del Col·legi Sant Gabriel ha aconseguit sumar fins ara 110 punts. I l'Escola Tau ha aconseguit sumar-ne 205. Bé, de moment
Aquesta és la puntuació, però encara falten més proves i ara comencem al nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. García Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Nivell 4, que com sabeu ja comença a complicar-se, paraules de màxim 12 lletres, però també valen una mica més, valen 40 punts. Comencem amb tu, Marta. Ja sabeu que em podeu demanar pista, eh? Imprimiríeu. Pista. Condicional. Vosaltres deixaríeu la marca d'una cosa sobre una altra prement l'una contra l'altra. Imprimiríeu. Imprimiríeu. I-M-P-R-I-M-I-E-U. Incorrecte, t'has menjat dues lletres, una R i una I amb accent. No passa res. Aplaudiment, que aquest nivell ja, nivell 4. Següent paraula. Òscar, per tu. Abans d'ahir. Pista. En el dia anterior al d'ahir, abans d'ahir. Abans d'ahir. A, B, A, N, S, D, E, A. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb un guió entre abans i la D i després hi ha un apòstrof i després la paraula ahir. Primera vida que perdeu, eh? O sigui, en el nivell 4. Per tu, Marina. Vetes i fils. Pots pista. Vetes i fils, persona que ven vetes, fils, en una merceria. Vetes i fils. B, E, T... Incorrecte, aquesta B és baixa. Bé, Marina, quedes eliminada. Eliminada, però continuem. I continuem amb aquest quart nivell. Organològica. Pista. Relatiu a l'organologia, és a dir, a la ciència musicològica que estudia els instruments musicals. Organològica. Organològica. O-R-G-A-N-O-L-O, amb accent obert. G-I-C-A. Correcte. Marta, paraula per tu. Supraxilar. Pista? Sí, sisplau.
situat per damunt de l'aixella. Supraaxilar. Supraaxilar. S-U-P-R-E-A-X. Incorrecte, has dit, però la vocal que hi va aquí és una A, són dues A's, de fet, una al costat de l'altra. Continuem amb l'Escola Tau, continuem amb vosaltres perquè es tracta de sumar el màxim nombre de punts possibles. Última paraula d'aquest quart nivell, per tu, Andrea. Oligualament, oligualament. Pista. Element químic que es troba en els éssers vius i que és indispensable per les funcions vitals. Oligualament, oligualament. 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 O... A veure, torna a repetir-la. Oligualament. Ara sí. O-L-I-G-U-A. Incorrecte, has dit U-A, però aquestes dues vocals són una O i una E. No tirem la vida, ni bé. Es nota el nivell de dificultat. Bé, acabat aquest nivell, continuem. I és moment de la frase feta. Ah! 25 punts, us llegeixo context i m'heu d'explicar a veure què vol dir la frase feta. Context. Ja pots xiular si l'ase no vol beure. Per ell fumar no és un problema, no cal que li diguis res. Què vol dir ja pots xiular si l'ase no vol beure? Ja pots xiular si l'ase no vol beure. Què vol dir? Repeteixo el context. Ja pots xiular si l'ase no vol beure. Per ell fumar no és un problema, no cal que li diguis res. Vol dir que ja li pots dir a algú alguna cosa que si ell vol fer una altra, la farà. Farà el que ell vulgui. Anem a comprovar. Correcte. 25 punts. Més que sumeu. I següent frase. Context. Va ser molt desagradable amb mi. Em va fer passar la porta només arribar. Fer passar la porta a algú, què vol dir? Va ser molt desagradable amb mi. Em va fer passar la porta només arribar. Fer passar la porta a algú, què vol dir? De moment, 25 punts que han guanyat amb aquesta prova de la frase feta. I a veure si guanyen 25 més, sí. Context. Va ser molt desagradable amb mi. Em va fer passar la porta només arribar. Fer passar la porta a algú. Sí, necessitem ja resposta. La teniu? Crec que sí. A veure. Vol dir que et va humiliar. Et va humiliar. Sí, bueno, el subjecte. Anem a comprovar. No, aquesta resposta no és correcta. Fer passar la porta a algú significa treure'l de casa. Bé, de totes maneres sí que heu guanyat els altres 25 punts, o sigui que... I continuem ara ja amb la darrera prova, amb el darrer nivell, amb el nivell número 5. Comencem... Per tu, Òscar, 100 punts, recordeu, i primera paraula. Homogeneïtzació, homogeneïtzació. Ajuda. Acció de fer homogeni, és a dir, de la mateixa espècie o naturalesa. Com? No, vull dir que la paraula... La paraula homogeneïtzació, homogeneïtzació. Homogeneïtzació. H-O-M-O-G-E-N... I... Ah. Incorrecte, abans de la I, que a més du dièresi, hi va una E que t'has menjat. Següent paraula, Joan. Abassegaríeu, abassegaríeu. Pista.
Condicional. Vosaltres arreplegaríeu i reteniríeu alguna cosa tot el que poguéssiu. Abassegaríeu. Abassegaríeu. A, B, A, S, S, E, G, A, R, I, amb accent tancat, E, U. Correcte. I última paraula ja d'aquest nivell, eh? I ja acabem. Andrea, preexcel·lència. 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 P, R, E, E, X, C, E, L geminada, E amb accent obert, N, C i A. Correcte. Correcte. Molt bé, doncs anem a veure quina és la quantitat de punts, perquè ara ja sí, ja hem acabat. Vosaltres quedeu classificats o no? Anem a veure, suposem que sí, però anem a veure quina és la puntuació que ha fet cada equip. Si us aixequeu, que ja hem acabat. Aixequeu-vos, noies. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. El grup B del Col·legi Sant Gabriel ha aconseguit sumar 110 punts. I l'Escola Tau ha aconseguit sumar-ne 470. I d'aquesta manera sereu vosaltres, l'Escola Tau, els qui representaran el Vallès a la nivell, a la prova, a la gran final nacional. Però vosaltres també heu d'estar contentes, no? Perquè haver arribat fins aquí ja és un premi. I a més, recordo els premis que abans us he comentat al principi, pels finalistes i pels sis hi ha 6 auriculars a Pirs, 6 rellotges Marea Gentilesa de García Jullers, 6 bambes Ètnies Gentilesa de la Sabateria Torres, 6 tandes de cars al Gené Karting i 6 talonaris, 6 passes de 10 dies per 10 dies al gimnàs Virgin Active. I a més, per vosaltres com a finalistes, l'Institut d'Estudis Catalans us obsequia amb un diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans que tant ha contribuït a fer de la nostra llengua una llengua de cultura i prestigi i també un DVD de pop lletrat. Lletres sentides, i és un DVD en el que Màrius Serra entrevista diferents cantants i lletristes del nostre país, com per exemple Sant Josex o Cris Juanico. O sigui que també molts premis estem tenint. I ara sí, per haver guanyat aquesta final, voleu saber quin és el premi? Sí. Doncs d'una banda, una jornada lúdica al Centre Sport Center, que això inclueix una partida de paintball, un recorregut al Trocolant i un berenar o esmorzar. Però això no és només per vosaltres tres. És per tota la classe. Però hi ha més, eh? Hi ha més. Per vosaltres tres, hi ha més. Hi ha més. Teniu per cadascú de vosaltres un Smart TV Android més un teclat i un ratolí. Per cadascun. Tres. Un fort aplaudiment per tots i us desitgem... Gràcies per acompanyar-nos i a vosaltres, Escola Tau, us desitgem moltíssima sort i que vagi molt bé. Gràcies. I amb aquests aplaudiments ens acomiadem. R, I, amb accent tancat, E, U.